La cistella de la compra és més cara que fa un any. Segons l'Organització de Consumidors i Usuaris, l'increment a les grans superfícies ha estat del 15,2%, la puja més gran en els 34 anys que fa que s'elabora l'informe. El cost de l'energia i els materials que s'utilitzen en alguns envasos hi han tingut a veure. De fet, el 95% dels productes de la cistella bàsica, segons els experts, també ha augmentat. Omplir la nevera costa més i els consumidors canvien els hàbits per reduir l'impacte a les seves butxaques. Abans treia una quantitat per la setmana i ara no en tinc per res. Vaig a comprar el pa, se puja, vaig a comprar la carn també, el peix ja ha trotat, tot se'ns ha pujat molt i ens afecta molt. Intentar, doncs, anar relativitzant les compres, d'alguna manera agafar els productes que saps que pots comprar i els que són de més car, doncs intentar no comprar-los tants. Abans anàvem, què et diria jo, amb una gran superfície, amb un supermercat, i ara anem a dos o tres, m'entens? Perquè, clar, els preus varien moltíssim. Tot s'ha encarit bastant, ha pujat de preu bastant i has d'anar mirant i comparant preus d'una botiga a l'altra. Segons una enquesta de Bicomerç, una quarta part dels comerciants han notat una pujada del 50% en el cost de l'electricitat i el gas. L'estudi també especifica que si la tendència a l'alça de les despeses es manté, es pot veure compromesa l'activitat fins al punt de plantejar-se baixar la persiana. Malgrat tot, alguns petits comerciants s'ajusten per evitar al màxim que tot plegat repercuteixi en el preu que paga el consumidor. Nosaltres toquem molt matèria primera, farines, sucres, mantegues, això s'han literalment multiplicat els preus per dos o per més, i el problema és que, clar, no pots repercutir directament com s'hauria de repercutir, per tant, intentes, pues, per al cop baixar marges i, bueno, anar tirant a veure què va passant. Doncs ara a vegades ens trobem, doncs, que es queden més amb un pack una miqueta més petitet. Intentem de no canviar preus i d'ajudar a tothom dintre del que podem i anar-nos lligant el cinturó a tots. Experts en alimentació i dietètica alerten del perill de buscar determinats productes més econòmics, ja que pot repercutir en la salut de les persones. La població deixa de consumir aliments bàsics, en comença a consumir alguns que considerem superflus o que no són, des del punt de vista nutricional, tan adients. Són més econòmics, però són aliments que sabem que són més rics en calories, més rics en greixos, en sals, en sucres, i això té un impacte negatiu en clau de la seva salut i el seu estat nutricional. Segons l'experta Míriam Torres, hi ha productes més econòmics com congelats que són segurs i preserven les qualitats nutricionals, productes de temporada o conserves de qualitat que poden ajudar a reduir el cost de la cistella de la compra i alhora assegurar una bona dieta.